L'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell, ja dormirà avui al mòdul de dones de la presó de Mas Enric del Catllà, després que aquest matí s'hagi dut a terme el trasllat des de la presó de Puig de les Basses, a Figueres, on va ingressar el 4 de juliol. Forcadell va demanar el trasllat de centre penitenciari per poder complir la presó preventiva decretada pel jutge Llarena, més a prop de la seva família. El trasllat s'ha realitzat sense entrebancs, amb un cotxe sense logotipar. Sobre 3:15 del migdia ha arribat Carme Forcadell a la presó de Mas Enric, a Tarragona. Allà, a banda dels funcionaris, l'esperaven també un centenar de persones amb crits de Carme Llibertat i eslògans en favor dels presos polítics. Membres del CDR del Tarragonès i Baix Gaià i de l'Assemblea Nacional Catalana s'han concentrat a les portes del centre penitenciari amb l'objectiu de donar escalf i suport moral a la que va ser presidenta del Parlament de Catalunya. A banda dels crits de suport, amb Forcadell a l'interior del recinte penitenciari, els concentrats han tancat l'acte amb el cant dels segadors i crits de llibertat a les portes de la presó. A més, durant la nit s'ha tenyit de groc el camí d'accés a Mas Enric. El que hem ficat ha sigut tots els noms dels exiliats i dels empresonats i empresonades, i doncs bueno, és això, és un record que quedi durant un temps d'aquesta injustícia que ara a més la tenim aquí al costat de Tarragona. Després de superar els tràmits pertinents, el model d'ingressos Forcadell serà traslladada a una cel·la individual del mòdul de dones. Serà una més de la trentena d'internes que actualment hi estan recloses, 7 de les quals, com Forcadell, hi estan en règim preventiu. Forcadell seguirà, doncs, la rutina del règim preventiu que li permetrà fer activitats formatives, esportives, artístiques o laborals.